L'apagada elèctrica general afecta tot Catalunya i l'Estat. Hi ha hagut una caiguda del servei elèctric aquest migdia 28 d'abril. Diversos serveis s'han quedat sense llum i no funcionen, entre ells el metro de Barcelona. Els hospitals continuen funcionant gràcies als generadors elèctrics. La mateixa situació es viu en altres ciutats de l'Estat. De moment, l'apagada elèctrica també afecta a Portugal, Alemanya. Segons fonts d'Endesa, es confirma que és una apagada generalitzada i esperen que la red elèctrica restableixi el funcionament. Protecció Civil ja ha activat plans i està intentant esbrinar l'origen de l'apagada. Segueix l'última hora de l'apagada general al nacional.cat. Ja hem sortit per la sortida d'emergència, que alguns ho estaven fent perquè és que era infumable estar allà dins tots. Està tot parat, la gent no sap què fer, estem incomunicats, no podem trucar. El taxista ens diu que això està parat a nivell Barcelona, escoltem per la ràdio que està parat a nivell nacional, a nivell europeu, i ja està tot. Depenem tots del mòbil i sense el mòbil realment no podem fer res, no ens podem moure, no podem trucar els que necessitem. Jo no em veig tornar a Girona avui. Crec que estem pagant la copa d'ahir. A mi quan me tallen la llum per falta de pago, pues aquí deu ser el mateix, no? Perquè si estàs al tanto de cada dia el que passa aquí a Renfe, no espero res, ni una bossa de pipes per Nadal, ¿eh? Hay un poco de caos porque hay semáforos que van, otros que no van y bueno, pues vamos sorteando como se puede. El problema es que no está todo bien coordinado. Una mica de nervis, bastant estressant i no sabem què fem, no sabem quan acabarà, realment. No podem trucar a ningú. Si està tot parat, cap dels telèfons funciona, ni internet. Si estan dient aquí per megafonia que els trens estan parats, a mi em preocupa més la gent que s'ha pogut quedar atrapada en algun ascensor o en algun tren o algun servei, inclús els avions que estan despegant ara mateix, no ho sé. El nostre company de feina, i el deu haver enganxat a dintre el metro, segur. Estàvem mirant a veure si el vèiem, agafant un taxi o alguna cosa. Vamos a encontrar este mapa. Ya, como old school. No es pot fer la dispensació de receptes, ni que nosaltres les fem, les farmàcies no les poden dispensar perquè tampoc els hi funciona el sistema. Doncs al no tenir llum i no tenim telèfon, doncs no podem tenir la nostra activitat habitual. Estem aquí per si hi ha alguna emergència, perquè hem de donar resposta a la població, però el treball del dia a dia no el podem fer. Doncs tenim la història clínica informàtica, amb la qual sense la història clínica pots cometre més errada y trabajar. Pues bueno, yo estoy aquí ahora mismo trabajando en un salón de peluquería y con todo este apagón que nos acaba de ocurrir, sí, podríamos trabajar única y exclusivamente lavando y cortando, pero no puedo terminar el servicio porque como no hay electricidad no puedo usar ningún tipo de secador, no puedo utilizar ninguna planchas, cruzando los dedos también pues para que no se me acabe el agua caliente porque los termos son eléctricos y tampoco están en funcionamiento ahora mismo, entonces es una situación un poco complicada, ¿no? Hay que prepararse porque vienen momentos difíciles, dicen que a nivel europeo hay cortes, el tema de la senyal igual, o sea que hay que prevenir. I nada, hay que estar preparados. Per sort, quan ha marxat el llum, havíem fet gran part del servei de menjador, per tant, he pogut donar el dinar als alumnes. Jo soc la cap d'estudis de primària de l'escola FEP Santa Teresa. Estem organitzant com podem, la classe la podem anar fent sense pantalles d'internet, però ja està, una mica l'expectativa. Hem fet un comunicat a mà, l'hem penjat a l'escola, avisant a les famílies. Si demà el llum s'ha restablert abans de les 8, podrem seguir amb normalitat i si no, no podrem donar dinars, haurem de portar el dinar de casa. Doncs estàvem a la sala d'espera i tot d'una ha marxat la llum. Ha passat una miqueta, ha tornat a venir la llum. Ha tornat a marxar, ha tornat a venir, diverses vegades. Res. Tu has entrat a la visita i aleshores he rebut un WhatsApp d'una companya de feina que deia aturada de la llum, no sé què, a tot el país i també a altres llocs d'Europa. Llavors ens hem començat a assabentar de que hi havia hagut una aturada general. I aquí a l'hospital, doncs, sembla ser que funcionen amb el generador de llum. Per tant, en principi, si no ho saps, tens la sensació de que tot va bé. Com t'ha afectat l'aturada? Estàvem a casa i primer ens hem donat compte que no teníem internet, tampoc que teníem electricitat. Hem sortit al carrer, hi havia una persona que no tenia internet però tenia una ràdio analògica d'aquesta tota la vida i he descobert que bàsicament no hi havia ni electricitat ni xarxa de telefónica pues, en todo el país. Sí. Nos han evacuado todo el edificio, trabajo ahí detrás y al final pues estamos bastante incomunicados, sí que es cierto, no podemos hacer llamadas. ¿Y ahora qué farás? Pues me iré en autobús, aunque si te soy sincera, yo voy por GPS siempre, sé coger un autobús, pero tengo que depender del GPS de Google para saber qué autobús coger. El tràfic serà avui un dia molt dolent, serà un dia dur, si això no es soluciona aviat. Em queda una hora per començar a treballar
però estic intentant anar a la feina per no faltar-hi. De què treballes? Soc professor de cicles formatius. I saps si hi haurà classe avui? No sé res, però prefereixo no faltar a la feina i estic anant cap allà. Has pogut parlar amb algú del centre? No, amb ningú. S'ha pagat tot, ja no anava res. I ara com ho faràs per tornar a casa? Per sort agafo l'autobús, perquè si agafés el metro o el tren no sé com ho faria. Vostè ho té fàcil per tornar a casa? Doncs jo he d'anar a Esplugues. Malament vaig caminant, però ja hi ha companys que han d'anar al Masnou, a Sant Boi. El tema ferroviari no hi ha res, o sigui, ni metro, ni ferrocarril Generalitat, ni Renfe. Llavors, aquests companys ho tindran molt difícil. Todavía no tenemos información concluyente sobre los motivos de este corte. Por lo que pido a la ciudadanía, al igual que hemos hecho en crisis pasadas, que se informen por los canales oficiales. Es mejor no especular, ya sabremos las causas, no descartamos ninguna hipótesis, pero ahora debemos centrarnos en lo más importante, que es devolver la electricidad a nuestros hogares. Durant les properes hores, i tenint en compte les dades amb les que comptem, la previsió és poder recuperar la totalitat de la connexió elèctrica. Aquest és l'objectiu amb el que treballa el govern, la recuperació de la totalitat. És que aquí al costat de l'estació de Sants tinc un sofà llit a casa, ara funciona el wifi, l'electricitat, i he vingut a oferir el sofà de casa. Sí, és que jo anava a agafar un tren a Calafell, però per tota aquesta moguda, ni trens ni busos, clar, impossible. I clar, diuen aquí, únicament avions i llarga distància. I quina opció et queda? Dormir aquí al carrer. Tren de llarga distància poden passar. Avui no circularà cap tren, ni de Rodalies ni d'alta velocitat. No, gràcies a la Gina, perquè m'ha salvat la nit. M'ha salvat la nit. Molta gent es quedarà aquí penjada, no saben què fer. He arribat aquí a les 2:30 pensant que agafaria un tren i ja són les 8 passades. I no tinc ja ni bateria al mòbil per avisar la família. Que a casa podràs fer-ho. Estàvem a la facultat, de sobte s'ha anat la llum, ens han fet fora i res, doncs, ella és d'Arenys. Ens han fet fora, no tenim on anar, he anat a casa d'una amiga, hem vingut a mirar i no puc tornar. Jo soc de Badalona i estan opcions, però amb bus no tinc molt clar com anar i metro, trens i això està completament tancat. Clar, no hem pogut avisar ni res, o sigui, els meus pares no saben res de mi. No he pogut parlar amb ells? No, saben que estic viva, però clar, jo si em quedo a dormir perquè tornar a Arenys no puc tornar. I em quedaré a dormir, jo diguem-ne que si no puc parlar amb ells passaré la nit aquí i no sabran on estic per la nit. Ens quedarem aquí i a veure si demà ha tornat la connexió, almenys. Portem aquí des de la 1 del migdia, més o menys, i al final cap a les 5 o així ens han dit que res, que avui no sortirien els trens, i a les 8 ens han dit que només surten els trens de partida a les 8, o sigui, nosaltres que tenim el bitllet de les 2 de la tarda no sortiríem avui. S'ha anat la llum a les classes, he vingut cap aquí corriendo per si de cas. A quina hora has vingut? A les 12. A les 12 has vingut aquí? A les 12. I portes des de les 12 aquí? Aquí. M'he anat a fer un vol, en aquestes m'ha donat per anar-me'n a veure si trobava algun autobús. El mateix xòfer m'ha dit si demà a les 8 tens que tornar a estar aquí, queda't aquí. It's as if the world has finally granted you a moment of peace.